que ja està tot a punt per gravar. Val, gràcies. Hem decidit donar-vos al Pujol i a tu la medalla azul. Ah, vale, guai. Estamos en campaña y no vamos a admitir... Ei, què passa? Avui he convidat un amic meu. Torno? A mi director general. Amb aquests grans cuiners que ens han estat la Carme Roscalleda, en Ferran Adrià i ara en Santi... La cara està bona, nena. Catalans, abans de res una puntualització. S'ha fet un gag on jo quedo sense la medalla d'or de la Generalitat perquè el Pujol me la pren a l'últim moment. Això és rotundament fals. No va haver-hi cursa. Vaig ser jo que el vaig deixar guanyar perquè no es queixés. A més, jo de medalles d'or ja en tinc. Mira, porto aquí. És aquesta. No és de la Generalitat, però és de badminton. És que quan van acabar els Jocs del 92 sobraven medalles i me la vaig quedar. Això i un Kobe gegant així. I un clínex amb les llàgrimes de la infanta. Que cabron. Bueno, però el que anàvem. Ja són nassos que el Polònia presenti com a novetat de la temporada el Pujol. Ui, sí. Quina novetat, tu. De pas perquè no imiten el Cruyff, ja, en un moment dalt, O el González, o el Carrascal, si tots són de la mateixa època. I tu què? Tu també estàs jubilat? Gabriel! Ja, ui, sí. És que a sobre em toca compartir pis amb ell. El Montilla ha fet una residència d'expresidents per estalviar-se peles. Vés a sopar o no? Sí, home, sí, ja vinc. Ai, Déu meu, quina temporada més dura que se'ns espera. Va, a la 3. Visca Catalunya.